No pica la taula, eh? Ja, ja. Un plomall. Sí. Ja, com es vol? És que viu dintre d'una closca. Vale? Ara, si t'hi fixes, ell viu dintre la closca i llavors treu aquests plomalls per filtrar el plàncton. Però això, la crosta, no és que es pot treure. Veieu que es veu superbé. Veieu com va movent les potes. I això que sembla una planta és un animal. Eh? Que ja ara el mireu. Aquesta closca.